in the beginning, there was me. I was rhythm. Treballa en la realització d'una proposta que s'encarregui de preservar el patrimoni històric i industrial de la ciutat. Aquesta entitat ha presentat una proposta de pla integral del patrimoni industrial de Barcelona. El document sorgeix de la necessitat de refer i ampliar l'actual catàleg de protecció patrimonial de la ciutat realitzat per l'Ajuntament, ja que les entitats el consideren insuficient. Del món veïnal, d'una banda, del Fòrum Ribera Besòs, del món universitari, després d'uns 25 anys de treball sobre la història de Barcelona, no? I després d'un moment concret, que és un moment de fortes transformacions del Poble Nou, transformacions que moltes vegades han estat poc atentes al patrimoni existent. El pla de patrimoni del Poble Nou parteix del fet que parlar de patrimoni industrial del Poble Nou és parlar de com ha anat la modernitat, no només al Poble Nou, sinó que al conjunt de la ciutat i de Catalunya. El Poble Nou ha estat el bressol i el gresol de la Catalunya contemporània. I per tant no estem parlant només d'un patrimoni de barri, estem parlant d'una cosa amb un interès molt més general. La idea és poder conciliar la conservació de tot aquest llegat amb l'actual transformació que està patint la ciutat. En aquest sentit, el Poble Nou, l'antic Manchester català, és una prioritat, tenint en compte els plans urbanístics que s'estan executant a la zona, com el 22@. En aquest barri, el Fòrum de la Ribera del Besòs ha elaborat un inventari de 100 edificis a preservar, on més de 40 estan en risc de desaparició. No tot s'ha de preservar, però les coses que s'han de preservar, evidentment, han de tenir una projecció cap al futur. No només com a peça històrica o com a memòria, sinó que, per començar, si són espais interessants, si tenen un espai intern, un seguit d'edificis interessants, ja és un lloc bo per fer-hi altres coses, i pràctic. No és veritat que una fàbrica hagi de ser en el futur necessàriament un equipament, o com tampoc és cert que una fàbrica hagi de ser necessàriament en el futur un loft. Són els eixos que han articulat històricament el territori i on s'han situat les principals peces fabrils, que seria l'eix de Pere IV, que seria l'eix de la Rambla del Poble Nou, l'eix de Sant Joan de Malta i Marià Aguiló i després l'eix del Taulat. Aquests serien per nosaltres els eixos potents que articulen l'espai fabril però també l'espai de sociabilitat d'aquests districtes. No hi ha un pla de patrimoni industrial de Barcelona ni de Sant Martí. El que hi ha és un catàleg que es va fer ja fa anys en altres circumstàncies i amb una pressió immobiliària forta que és insuficient en el grau. Hi ha també unes mesures urbanístiques que no preveuen d'una manera específica quin tractament per a aquest patrimoni quan s'augmenta l'edificabilitat i, evidentment, la pressió perquè desaparegui és molt forta. En aquests moments només es poden salvar peces pel pacte amb els propietaris o promotors i aquesta via, en molts casos, doncs no funciona. Hi ha una sensibilitat creixent pel patrimoni, però que de moment el ritme de creixement de la sensibilitat és encara inferior al ritme de destruccions. Ens trobem en un moment amb un interrogant. I aquí jo diria que depèn molt de la lucidesa de les nostres autoritats el fet que puguin establir algunes moratòries sobre alguns processos que després lamentarem com irreparables si hi ha algunes peces claus al Poble Nou i d'altres llocs de la ciutat que perdem. A banda del Poble Nou, la idea és estendre aquest procés a altres barris de Barcelona, com Sant Andreu o Ciutat Vella, on encara queden vestigis importants a preservar sobre el passat industrial de la ciutat.